dia, món! I molt bon any 2017! Moltíssimes gràcies per aquest 2016 que m'heu fet passar. He rebut un munt de mails felicitant-me les festes i també dient-me que no són unes dates que siguin les vostres preferides, ja que trobeu que són uns dies de molt de consumisme. Així que he pensat de fer-vos 6 propostes de regals que facin que aquests dies siguin molt més solidaris. Proposta número 1. El llibre de la Noe Galla, El camí de la papallona. Una història de superació que a mi m'ha ajudat molt a continuar en el meu dia a dia. Ja sabeu, vaig fer un vídeo sobre ella i us vaig dir, és un llibre d'obligada relectura, d'aquells que cal tenir a casa i quan tenim un mal dia, tornar-lo a llegir o llegir-ne algun trosset. I això ens donarà energia per poder continuar. La Noe inspira, la Noe és una persona que és única, així que us el recomano, és molt bon regal de Reis. El camí de la papallona en pròleg de l'Eduard Ponset. Proposta número 2. El còmic de Miquel Fuster, 15 anys en la calle. Sabeu que és una trilogia dels seus còmics on us explica les seves vivències al carrer i tot el que em va aprendre acompanyat d'aquest dibuix tan característic que té ell. A mi m'encanta, sabeu que sóc fan d'en Miquel, l'últim vídeo està dedicat a ell, feu-li un cop d'ull. Ajudareu també a la Fundació Arrels a ajudar a que cada cop hi hagi menys gent dormint al carrer. Proposta número 3. El viatge de Calilu. És un llibre extraordinari on en Calilu Jamer, un amic meu que té una ONG a Gàmbia juntament amb l'Hermínia, explica la seva història de com va arribar a les costes d'Europa. Va ser un infern, en una setmana va assistir a 6 funerals, però és una història que realment ens apropa a la realitat dels migrants que malauradament avui en dia està tan d'actualitat a les notícies. A mi m'ha agradat molt, és el segon cop que me l'estic llegint, i us el recomano, realment us el recomano. Proposta número 4. El buf de Stop Malària. M'encanta aquest buf. Me l'heu vist posat durant el viatge a Gàmbia i ara moltíssima gent l'està portant arreu del món. Són 10 euros que van destinats íntegrament a comprar una mosquitera. Ja sabeu que la malària és una malaltia que es pot prevenir i que es pot curar, però que malauradament encara estan morint moltíssimes persones al món. Per tant, per cada buf que puguem vendre, jo mateixa aniré a col·locar una mosquitera aquest any a Gàmbia i Senegal. Molt bé, i de cara a festes, de cara a parar la taula d'una manera solidària, també tinc 2 propostes. Una és el vi del Mas de la Sabatera amb l'etiqueta de la Noe Galla, un vi boníssim, però que a més ajuda també a que la Noe pugui viatjar molt més enllà. Porta també de regal una pedra viatgera perquè la pugueu pujar a tots els cims que feu aquest 2017. I, per últim, el tortell de Reis. No podia faltar un tortell de Reis el dia de Reis, no? Doncs molt bé, la Fundació Arrels ens fa una molt bona proposta. Hi ha 3.500 tortells de Reis distribuïts per Catalunya. Us deixaré les adreces dels forns que les estan venent aquí sota, que per cada tortell que es vengui es destina 1 euro a la Fundació Arrels per ajudar a que hi hagi menys gent vivint al carrer. Per tant, és una proposta extraordinària, a mi m'agrada moltíssim. Per suposat, el meu tortell de Reis serà de la Fundació Arrels i és una altra recomanació que us faig. I fins aquí el vídeo d'avui, que tingueu unes festes molt solidàries, que feu d'aquest dia, del dia de Reis, un dia molt especial, però també un dia que ajudi a canviar el món, perquè es pot fer, teniu un munt de propostes, i encara més que se m'acudiran, us les deixaré per les xarxes socials. Però sobretot, si heu de fer un regal, el regal més important és el vostre temps. Dediqueu temps a les persones que estimeu, perquè el temps no tornarà mai més. I aquest crec que és el regal més gran que els hi podeu fer. Així que, guapos i guapes, molt bones festes a tothom, i per suposat, moltíssimes gràcies pel vostre temps que m'esteu dedicant, per aquests cafès. Si voleu fer un cafè amb mi, només m'heu de dir Cafè con Noe. Escriviu-me noemi@bondiamont.com i jo estaré encantada de compartir uns moments amb vosaltres i d'explicar-vos i de que m'expliqueu. Moltíssimes gràcies a tots, feliç any 2017 i per molts més ens veiem molt aviat. Molts petonets a tots!